Jofre Serret, portaveu de Junts per Catalunya, Malgrat ens mou, protagonitza l'entrevista política d'aquesta setmana. Benvingut, gràcies per ser avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Comencem aquesta entrevista. Comencem parlant del director general. És un dels temes doncs, que els anem preguntant a tots els polítics que van passant per aquestes entrevistes. És una qüestió que, entre d'altres coses, doncs, ha generat certa polèmica perquè, per exemple, doncs, la CUP ha sigut un dels partits més crítics en relació a la contractació d'aquesta figura. Des de Junts per Catalunya, què és el que en pensen, què n'opinen? Entenc que li han donat suport, doncs, que, per tant, ho valoren positivament. Bé, així és. Aquesta és una figura que el nostre grup municipal ja en diferents ocasions, quan érem Convergència, Convergència i Unió, el Partit Demòcrata, Junts per Catalunya, Malgrat ens mou, sempre ha manifestat la necessitat de l'existència d'aquesta figura, una figura que malauradament doncs, des del 2010 que mancava a l'Ajuntament de Malgrat de Mar i que és molt necessària a l'hora de poder executar projectes de gran envergadura, projectes que permetin que Malgrat s'obri al món, que Malgrat sigui un municipi capdavanter i que, per tant, hi hagi un treball transversal entre diferents àrees. Una responsabilitat totalment tècnica amb una figura que, com ja hem esmentat diverses vegades, és una figura que, per una banda, doncs, ha fet un procés de selecció com qualsevol altre per escollir el millor candidat-candidata, en aquest cas, doncs, un tribunal avaluador que ha vehiculat i destinat a la Diputació de Barcelona, administració per excel·lència, també en la transparència i en l'execució d'aquestes contractacions, i per altra banda perquè és una figura que té un caràcter d'eventualitat en la que cada any doncs, ha de donar compte d'aquests objectius marcats per part del govern que van molt lligats al pla d'actuació de mandat i que la ciutadania, per tant, també cada 4 anys avalua les eleccions municipals i que en futurs governs doncs, haurà de ser revalidat o, evidentment, engegar un procediment de nou per escollir un nou director general o la figura de gerència, com li vulguem dir, que és una figura molt present en municipis, com dic, capdavanters, en municipis que volen créixer i en municipis que volen crear i generar riquesa i desenvolupament i, sobretot generar oportunitats de futur en la pròpia ciutadania del municipi. El director general ha començat a treballar aquest mes de maig, per ara, que és el que ha pogut fer, entenc que posar-se al dia, sobretot, oi? Evidentment, va començar el dia 3 de maig, conèixer les dinàmiques de l'Ajuntament, començar a treballar aquesta coordinació entre les diferents àrees, entre els caps d'àrea, i posar-se al dia en els projectes que tenim en marxa, posar-se al dia també d'aquests objectius marcats, del pla d'actuació de mandat, i, evidentment, començar a treballar també per buscar recursos a partir dels quals també calen aquest recolzament polític i treballar conjuntament, que és el que, per fi, sembla que ja podrem encarrilar i l'engranatge. Jo sempre dic que malgrat l'Ajuntament té les eines, té els recursos, té el capital humà i ens faltava doncs, aquest engranatge que a nivell tècnic, que no és la responsabilitat política, sinó a nivell tècnic, doncs, acabi de donar aquest gir per ser un municipi puntal i pioner en la comarca. En aquest sentit, el director general i vostès, alcalde, primer tinent d'alcalde, van en la mateixa línia? Tenen objectius comuns o no? Com deia, el director general segueix els objectius que marca el govern. Per tant, no pot ser d'una altra manera que anar en la mateixa línia. Evidentment, si no fos així, doncs hauria de passar amb un altre candidat que seguís els objectius pels quals s'ha fet aquest procés de selecció. Per tant, els objectius són els de govern, que són els que, com dic, van lligats al pla d'actuació de mandat i que són els que al final la ciutadania va votar en les urnes. Per tant, treballem plegats, la bona entesa entre el govern doncs, és més que palpable i, per altra banda, doncs, amb el director general també. Deia en el sentit de que potser els hi havia fet alguna proposta diferent, no? No, evidentment que el govern estem oberts a escoltar tot el que siguin propostes, suggerències, canvis, dinàmiques de treball, doncs evidentment és així. Ara, com separava fa un moment, una cosa és a nivell polític i l'altra és a nivell tècnic. A nivell tècnic, tota la predisposició a que ens aconsellin i que al final marquin també aquesta batuta que són els que són coneixedors de com ha de funcionar una administració pública. Més coses, canviem de tema. En el darrer ple, entre tots els punts que hi havia, n'hi havia un que feia referència a un canvi en l'organigrama polític des de Junts per Catalunya, Malgrat ens mou, com valoren aquest canvi que, de fet, no els afecta a les seves regidories.
Bé, no ens afecten, entre d'altres, perquè quan vam signar l'acord de govern, malgrat que treballem amb tota la transversalitat i, evidentment, sempre hi ha doncs, una bona comunicació entre els dos grups municipals, està molt marcat i molt clar quines són les competències que es van signar en el seu dia pel Partit Socialista i quines són les competències que gestiona el grup de Junts per Catalunya, malgrat ens mou. Qualsevol canvi que efectuï Junts per Catalunya, malgrat ens mou, doncs serà un canvi que avalarà el Partit Socialista i de la mateixa manera doncs, qualsevol canvi que cregui que ha de fer entre regidors del Partit Socialista, doncs el grup de Junts per Catalunya, malgrat ens mou, avalarem. En aquest cas, doncs, la potestat que té el cap de llista i en aquest cas doncs, l'alcalde de designar un regidor o un altre la té tota i per tant té el nostre compromís en aquest pacte de govern, com de la mateixa manera que entenem que si el cap de llista, en aquest cas jo mateix, doncs, decidíssim fer algun canvi entre els regidors del nostre grup, doncs, que també tindria aquest suport per part del Partit Socialista, més enllà doncs, de que cadascú decideix o veu quines són les funcions, capacitats o decisions del seu grup municipal. A vostès sí els va convèncer, per tant, la justificació que va fer el Partit Socialista en aquest cas, perquè hi ha altres grups doncs, que semblava que no estaven convençuts. Bé, com dic, nosaltres som els socis de govern, ningú millor que el cap de llista coneix la presa de les seves decisions i, per tant, si en aquest cas doncs, l'alcalde Joan Mercader va creure que aquesta era l'opció que havia d'escollir en aquests moments de canvi de mandat, doncs endavant, però també recordar-los que no només hi ha un canvi de cartera, sinó que també hi ha una nova forma de fer pel que fa a les àrees en el cartipàs polític, que aquest era un compromís total del pla d'actuació de mandat i que, per tant, doncs, també donem recolzament total perquè és un pla d'acció municipal que també és nostre. Més coses, ens queden només 3 minuts. Volem parlar de turisme. Ja sé que potser doncs, necessitaríem més temps, però en tot cas, com se'ns presenta aquesta temporada turística a Malgrat de Mar? No sé si hi ha hotels doncs, que ja han obert. Alguns dels hotels ja estan obrint, s'obre una nova etapa, esperem, gràcies a aquesta vacunació massiva que s'està fent per la Covid i que, per tant, també ens permetrà aquest moviment que ja d'entrada, el no haver-hi l'estat d'alarma a l'estat, permet que qualsevol persona de qualsevol punt de l'estat espanyol pugui venir de vacances a Malgrat de Mar i, per tant, veiem amb moltes ganes de poder començar a fer aquesta petita recuperació econòmica amb alguns dels punts importants i que han de permetre no només als hotels, sinó també als càmpings i a les zones d'hostaleria, el creixement que Malgrat necessita per al bon funcionament i per poder continuar creant projectes com el del volei platja, entre d'altres. Ens anirà millor aquesta temporada, oi, que l'anterior? Home, jo vull ser optimista i pensar que sí, pensar que, a veure si és veritat que a partir del mes que ve o a l'agost ja podem anar pel carrer sense mascareta, que això pot ser doncs, un altre canvi importantíssim i començar a recuperar dinàmiques del passat, que sabem que seran lentes, però que hem d'anar intentant recuperar, com també recuperar activitat en la cultura, com s'intenta de totes, entre d'altres. I acabem. Malgrat ens mou, ja treballen les properes eleccions municipals? Bé, jo penso que un grup municipal, un partit polític, hi treballa des del minut zero. Des de l'endemà mateix de les eleccions el comptador està zero i, per tant, cal treballar-hi dia a dia, cal treballar pel municipi. Això és el que fa el nostre grup municipal, treballar des del govern, aplicant els mecanismes que ens permet la llei per portar a terme aquestes polítiques públiques per les quals la ciutadania ens vota i, evidentment, doncs, treballem pel projecte que defensem, pel model de municipi, pel model de vila i, evidentment, doncs, sempre atents i amatents per les properes eleccions municipals on hi hauran les dinàmiques de partit que han d'escollir el cap de llista o la cap de llista i han d'escollir també aquella llista amb l'equip que formarà part d'aquestes eleccions del 2023, just ara que arribem a la meitat del mandat, on també avaluarem què és el que s'ha fet fins ara i sabrem doncs, quin percentatge d'accions portem fetes i quines són les que encarem fins a l'any 2023. Vostè voldrà tornar a presentar-se o no?
Bé, aquesta és una pregunta que ara ja tothom fa. Sabem que les dinàmiques, quan falten 2 anys, doncs, sempre hi són. És un plantejament, doncs, que s'ha de fer o l'haig de fer a nivell personal, a nivell familiar, perquè tot té unes connotacions també importants, i després també, doncs, l'Assemblea del Partit Demòcrata, l'Assemblea de Malgrat ens mou com a entitat que aplega també totes les sensibilitats, haurà de decidir si és que en el cas de que jo em vulgui tornar a presentar, doncs avalar aquesta candidatura, a no ser que també n'hi hagi d'altres, i per tant escollir qui és el cap de llista o la cap de llista per al 2023. Ja n'anirem parlant de tot plegat, perquè tenim 2 anys per endavant. Moltíssimes gràcies, Jofre Serret, portaveu de Junts per Catalunya, Malgrat ens mou, per ser avui amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.